La llengua és una de les parts de la nostra estructura oral. És una entitat dinàmica, amb una anatomia molt complexa i formada per diferents músculs. A més, té una gran força. Té moltes característiques que afecten a la nostra vida diària i que potser mai us hi heu parat a pensar. Té una influència directa en totes les funcions del sistema estomatognàtic. En la respiració, la seva posició marcarà el mode predominant. En la succió, és qui ens donarà el suport per poder succionar tant el pit com els biberons. En la deglució, serà un element clau per donar estabilitat i poder realitzar els moviments adequats per poder deglutir amb seguretat i eficàcia. En la masticació, possibilitarà poder realitzar els moviments de lateralització adequats per poder dur a terme una masticació bilateral i alternada. Finalment, en la parla ens donarà el punt i mode articulatori correcte. És imprescindible per notar diferents gustos i poder-los gaudir. A més, és un hidrostat muscular. Això significa que és cilíndrica, el seu volum és constant, té suport propi i pot realitzar un gran nombre de moviments. També té un paper rellevant en el creixement oral. Cal tenir en compte que en l'etapa embriològica, llengua i mandíbula tenen una relació molt estreta. Què hem de tenir present sobre la posició de la llengua? La seva posició serà rellevant en el creixement i també en l'etapa adulta, ja que sempre que estiguem en repòs, és a dir, quan no parlem, la seva posició ha de ser en contacte amb les arrugues palatines i sense fer cap pressió. Per assegurar-nos que ho fem correctament, ens hem d'imaginar que estem fent la lletra N i aquesta situació de la llengua afavorirà la respiració nasal, el bon creixement del paladar i de les arcades dentàries. Una posició anterioritzada d'aquesta llengua pot afavorir una respiració oral, provocant alteracions en l'oclusió i també influint negativament en la realització de les funcions de deglució, masticació o parla. Un dels seus punts d'ancoratge és el fre lingual, que cal observar en deteniment, des del naixement de l'infant, ja que pot ser una alteració que pot provocar alteració en les diferents funcions orals i també en el creixement oral. Cal tenir en compte que la limitació del moviment a causa del fre pot determinar de com respirem, deglutim, mengem o parlem.